Durant una onada de calor i en feines a l'aire lliure, el risc més greu és el cop de calor. Les empreses han d'avaluar el risc per tal de garantir la seguretat i la salut de les persones treballadores. Aclimatació, hidratació o evitar l'exposició durant les hores centrals del dia són algunes de les mesures preventives que cal adoptar. Amb sol és temps de prevenció. Informa't en el web de l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball. Ministeri de Treball i Economia Social. Govern d'Espanya.